En segon lloc, reivindicar també el lema principal de la nostra reivindicació, que són quatre aspectes: l'ocupació estable, els salaris justos, les pensions dignes i recuperar els drets que hem perdut. I aquí avui mateix, en aquesta manifestació, tindrem tres pancartes que defineixen clarament quina és la nostra posició i quins són els exemples aquí a Tarragona d'aquest lema que portem a la manifestació del 1 de maig. El primer, l'ocupació estable. Aquí tenim el problema de Big Graphic. Han presentat un ERE en total opacitat i això és el que estem reivindicant. Una empresa que porta més de 30 anys al territori s'ha de mantenir al territori i aprofitar i deixar l'ocupació tal com està el territori. I també portem la problemàtica dels companys. Ens ho marcava l'EPA, no? Aquests 70.000, 75.000 aturats que hi ha a la demarcació, que sempre fluctuem amb aquests elements, aquestes dades de persones que estan a l'atur i no millorem i no baixem les dades d'atur, no? Con la qual vol dir que hi ha molta gent en precari, molta gent que no percep cap salari ni cap ingrés econòmic, con la qual calculem que hi ha unes 15.000 famílies que no tenen ingressos econòmics a la nostra demarcació i pensem que tot això és molt greu. Però a més l'experiència que en traiem del cas de Covestro és que lluitant, portant-ho a explicar a tots els estaments, tant siguin a nivell de parlaments, a nivell de partits polítics, a nivell d'organitzacions, i inclús a l'empresa, que és una empresa que tenia guanys i que té guanys, que vulgui tancar, s'ha pogut demostrar que s'ha pogut revertir lluitant els treballadors com han lluitat, aconseguir que es quedin l'empresa i els llocs de treball aquí. Per tant, és important la lluita per aconseguir que no ens prenguin els nostres drets. I aquest és el cas de Covestro, que és un dels de que s'ha pogut demostrar més evidentment amb la lluita i demostrant que el que deien ells era veritat, doncs s'ha tornat a poder demostrar davant de la seu central que les empreses treballant i guanyant s'han de quedar una altra vegada al territori.